A veure, hi ha una part de la base independentista que ha desconnectat, en el sentit de dir, bueno, hi parlo molta gent, no, pel carrer, i et diuen, mira, no ha desconnectat d'estar a favor de la independència, segueixen estant a favor de la independència, però han desconnectat de llegir notícies, d'estar pendents del debat de si els pressupostos o no, de si l'última discussió que hi ha hagut entre Junts i Esquerra, això els crema i han desconnectat.